ocultar-se. Es diu el nom i quin do de l'Esperit Sant. En diccionari, i tinc la pietat. La pietat, el do de pietat. Un dels 7 dons és el do de pietat que consisteix, l'Esperit Sant us donarà a vosaltres, com hem començat la missa, hem començat demanant perdó. Saber perdonar és molt important per créixer, perquè si no perdonem, no creixem, ens repetitiu i per tant el nostre cor esdevé tancat. El do de pietat és el do que Déu et donarà perquè puguis entendre els demés i perquè puguis entendre tu mateix.